Després de llargues negociacions, intenses jornades on d'alguna manera la ciutadania es va veure afectada per les contínues disputes entre els partits governants en l'Ajuntament de València, el govern de Rialto anunciava pocs minuts abans de la sessió ordinària de ple l'acord de condicions entorn de la problemàtica del port de València i sobretot del tema que més preocupa als valencians, l'estafa escandalosa de l'MT. Una sessió ordinària, intensa i maratoniana en l'hemicicle de l'Ajuntament de València. PSOE i Compromís rebutgen un model de creixement depredador amb el medi ambient i insten a l'autoritat portuària de València que aplique mesures correctores promovent una activitat sostenible i, sobretot, la petició d'una nova declaració d'impacte mediambiental. Estem molt satisfets d'això, perquè pensem que, en definitiva, el govern del Rialto va fer una tasca de defensa del medi ambient de la ciutat de València, que és molt important. El tema de la salut, el tema del medi ambient, és un tema que en aquests moments és prioritari. En lo fundamental estamos de acuerdo, y es que el puerto es una... Es un elemento, es un activo estratégico de la ciudad, pero que obviamente su desarrollo debe de estar sujeto a la normativa medioambiental. Yo creo que nadie puede oponerse a que técnicamente tenga que ser estricto, tenga que cumplir estrictamente toda la normativa administrativa y medioambiental. Amb respecte de la problemàtica pèrdua de més de 4 milions d'euros de l'empresa metropolitana de transports, s'aprova comunicar al Banc d'Espanya els fets acorreguts, així com al Tribunal de Comptes. I estic molt content que ho entenguem tots en unes línies no al 100% coincidents, però coincidents en lo fonamental. Creemos que es lo mejor para la defensa también progresista de los valencianos y valencianas, y tanto en primer lugar como en la EMT, creo que es algo positivo para los consejeros, para el Consejo de Administración, y también, como siempre hemos defendido, para averiguar qué ocurrió, cómo podemos evitarlo, cómo podemos evitar que vuelva a ocurrir. Després, tot l'equip de govern ha posat baix el lema «Jo sí et vull» per donar suport al Dia dels Drets Humans.